I l'altra cara de la moneda la trobam a Eivissa, on un total de 35 empreses s'han unit enguany entorn al grup de treball Eivissa Luxury Destination. Es tracta d'una iniciativa emparada pel foment del turisme que reuneix infraestructures i serveis molt exclusius per als turistes d'alt poder adquisitiu, un sector del luxe que aconsegueix marcar tendències i que no ha aturat de créixer durant el 2011. Són 35 establiments hotelers i agroturístics de luxe, firmes de lloguer de vehicles i embarcacions i discoteques o comerços d'alt nivell, ara aglutinats en una luxosa guia i un grup de feina. La mena és la presentació conjunta de l'oferta de nivell alt d'Eivissa, és donar una imatge que Eivissa té un turisme de luxe, de tenir una oferta d'extraordinària qualitat i d'atenció al client que la faci diferenciada de la resta. Si fa 10 anys no hi havia a l'illa hotels de 5 estrelles, ara n'hi ha 7. I si només hi havia 9 agroturismes i 3 hotels rurals, avui n'hi ha 25. Els darrers anys han funcionat molt bé tots els 5 estrelles i tots els establiments de nivell més alt. Entre els participants a Eivissa Luxury Destination hi ha, per exemple, Dipesa, que ofereix vehicles de gamma alta amb xofer pels més exigents. Lo que quieren es tener una tranquilidad, estar en manos de un conductor profesional con idiomas y ser asesorados también en su viaje, no simplemente olvidarse de conducir, que eso ya es una garantía. A Eivissa Luxury Destination hi ha fins i tot joguines de luxe. Aquest invent tan espectacular és el Jetlef Flyer, un propulsor aquàtic que només compta amb 2 unitats a Espanya. És un alquiler de 3.000 euros un dia entero i incluye 2 persones, el Jetlef, una moto d'aigua i, bueno, tot el dia completo. Vale 100.000 euros, entonces, bueno, no lo puede comprar cualquiera. Els clients que l'han llogat han estat sobretot ocupants d'embarcacions de luxe i és que per alguns afortunats la felicitat durant les vacances no té preu. I precisament són aquests els visitants que vol atraure la marca Eivissa Luxury Destination. Res més. La informació torna a partir de les 8:30 al IB3 Notícies Vespre. Podeu seguir també informats amb IB3 Ràdio i el web ib3notícies.com. Ara us deixem amb el temps. El cel amenaça pluja a molts indrets i en altres punts ja ha començat a ploure i sobretot a tronar. Tot d'una, Marc Calentell ens dirà com acabarà tot això. Gràcies un dia més per la vostra confiança i fins demà.